Soc un investigador doctoral en la Universitat de Maastricht i soc investigador en el Servei d'Epidemiologia de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Us presentaré les dades d'infeccions de transmissió sexual en dones lesbianes i bisexuals perquè no s'havia fet mai. Aquestes dones són molt diverses, amb moltes pràctiques sexuals i d'ampli espectre i àmplia freqüència. La investigació que podem observar és no hi ha res d'investigació, la veritat. Hi ha una manca d'investigació en salut sexual, el que es tradueix en atencions estigmatitzants i normalment recomanacions molt poc efectives. Moltes vegades els mateixos professionals creiem que el risc de contraure un ITS en aquestes dones és gairebé inexistent i, per tant, moltes vegades no fan l'oferta d'exàmens per a aquesta gent. Hi ha que diferenciar al principi que no totes les dones que tenen sexe amb dones són lesbianes. Hi ha dones que tenen sexe principalment amb dones, per a vegades amb homes, dones que tenen principalment sexe amb homes, per a vegades amb dones, i també hi ha dones que tenen sexe amb homes trans, que també són part d'aquest col·lectiu. Fa un any vam començar una investigació amb la Pompeu Fabra, una noia, per avaluar on es feien els diagnòstics a Barcelona. Principalment que els col·lectius tenen preferències per fer el diagnòstic i vam confirmar la hipòtesi de que les dones heterosexuals normalment van més al CAP per fer un diagnòstic, tot i que els homes que tenen sexe amb homes normalment acudim més a centres comunitaris, com el Drassanes, el Checkpoint, el Cejas. I què va passar? Per a la nostra sorpresa, vam observar que, a més, les dones que tenen sexe amb dones acuden molt menys al CAP i van més a centres comunitaris. Això ens va sortir una pregunta de quines són aquestes dones, quines són les seves característiques i, per tant, hem fet això. És un anàlisi descriptiu només, tots els anàlisis amb la variable sexe identificats com dones i amb la variable orientació sexual identificats com homosexual o bisexual i fem un anàlisi per totes les variables que podem recollir. Totes aquestes són totes les infeccions de transmissió sexual de Barcelona des del 2018 fins al 2023. Són moltíssimes, 60.000, 70.000. D'aquesta quantitat, només 667 infeccions van ocorrir en dones que tenen sexe amb dones, ja sigui perquè siguin homosexuals o lesbianes o dones bisexuals. Aquest percentatge és molt petit, 1,7 de tot el total d'infeccions. No obstant això, quan només identifiquem a les dones, alcança un 2,4 del total d'infeccions. Però observem també que hi ha una gran manca de registre de l'orientació sexual quan es fa el diagnòstic d'infeccions. Amb un 48% de valors perduts, podem arribar fins a, tot i que un 10% del total de dones amb una infecció on coneixem la variable d'orientació sexual. Hi ha un augment sostingut de les infeccions de transmissió sexual en aquestes noies, per tant, cada any hi ha més infeccions de transmissió sexual en dones que tenen sexe amb dones, excepte per la pandèmia. I si observem aquí, fer una diferència entre dones lesbianes i bisexuals, principalment els diagnòstics es fan en clamídia, amb un 65% de les infeccions, principalment dones bisexuals. La gonocòcia té un terç de les infeccions, que pot ser que també s'observa el número absolut més diagnòstics en dones bisexuals. No obstant això, quan fem l'anàlisi del percentatge d'infeccions dins de cada col·lectiu, les dones lesbianes arriben fins a un 43% del diagnòstic. Per tant, això és molt significatiu que hi ha més gonocòcia en dones lesbianes al percentatge. Això l'observem també en la sífilis. Tot i que el número sembla similar, 6 i 13, un 10% dels diagnòstics total de lesbianes van ser en sífilis versus un 1,1% a les dones bisexuals. Igualment, per la coinfecció amb VIH, tot i que no és un número molt gran, un 5% del diagnòstic en lesbianes es va fer amb coinfecció amb VIH, a diferència d'un 0,7% a les noies bisexuals. L'edat, observem que les dones bisexuals són més joves. En general, més de la meitat de les dones bisexuals són de menys de 24 anys. Això pot parlar també de la tarda jove, on és més probable que les dones acudeixen i poden comentar de les seves pràctiques. Amb les dones bisexuals tenen una major edat mèdia de 31,3 anys i observem més casos amb dones de més de 55 anys, tot i que més de 65 anys. Això parla de que les dones bisexuals i lesbianes tenen sexe amb totes les edats. Igualment, a la distribució del territori, tot i que hi ha més casos per l'Eixample, es distribueixen molt homogèniament i hi ha casos en tota la ciutat, excepte en Sarrià Sant Gervasi, que no hem trobat encara.
El país d'origen, observem que hi ha més lesbianes que viuen, que són de fora d'Espanya. Això pot parlar també de les decisions migratòries per arribar a vivir aquí. En la renta familiar no hi ha moltes diferències, tot i que les dones bisexuals hi ha més casos de dones amb renta baixa i dones amb renta alta, però no és molta la diferència. I com vam observar abans al principi, les dones lesbianes acuden molt més a centres comunitaris, com es ve aquí, que les dones bisexuals que acuden molt més al CAP. Ja després, nosaltres normalment quan fem un diagnòstic fem una enquesta de vigilància i tratem d'observar pràctiques i situacions que posen un major risc. L'ús de preservatiu es fa ús en un terç de les noies, molt similar, una mica menys en les dones lesbianes, però és molt similar. L'ús sexualitzat de drogues, que això és una que entre els homes gais ens importa molt per el tema del chemsex, té una pujada important amb les dones bisexuals. Un 48% de les dones bisexuals tenen un antecedent d'ús de drogues durant el sexe. Molt poques dones usen apps de contacte per tenir sexe, molt poques fan treball sexual o consum treball sexual, però moltes dones, i això és molt diferent amb els homes que tenen sexe amb homes, ens permeten fer un estudi de contacte. Això parla a vegades de les xarxes comunitàries i les estratègies de cura, que és molt fàcil que quan fem un diagnòstic parlen amb les seves parelles ràpidament per fer el diagnòstic també. Com a conclusió, a Barcelona des del 2018 fins al 2023 les dones que tenen sexe amb dones són un percentatge menor, però en general que arriba fins a un 10% amb les dones on es va registrar l'orientació sexual. Hi ha diferències significatives en el consum sexualitzat de substàncies, que és això algo que tenim que continuar investigant per després, així com una major coinfecció de VIH i sífilis amb les dones lesbianes. I amb aquestes dades, això és només les dades que podem recollir per cada vegada que es fa un diagnòstic, però creiem que hi ha molt infradiagnòstic, a més que probablement pot existir barreres d'accés, per la qual cosa calen estudis dirigits que aborden la salut sexual o la salut en general d'aquestes dones de manera integral. Ja per acabar, estem fent canvis. Hem canviat l'enquesta de vigilància que abans la variable orientació sexual va incloure homosexual, bisexual i transexual, el que és molt difícil d'avaluar després per parlar de les noies trans la seva orientació sexual. I hem fet un canvi amb la inclusió de la identificació de gènere, que incluye també el no binari, les relacions sexuals amb les diferents parelles per tenir millor claritat del risc actual de la parella, més que si és que les lesbianes o les gais. I es requereixen estratègies molt més participatives i comunitàries per apropar aquests serveis als col·lectius claus, però també per millorar la vigilància epidemiològica. Merci. Science Queers.